Hola, soc la Moni i soc practicant de xamanisme. Avui us vull parlar del que en diem els animals espirituals o animals de poder. I per fer-ho, el que aniré fent de tant en tant és agafar una carta d'un oracle d'animals espirituals, treure-la a l'atzar, comunicar-vos què ens diu el missatge i quan vosaltres la veieu segurament és perquè heu de sentir aquest missatge. És com quan obrim una pàgina a l'atzar d'un llibre. Jo ho faig molt, això, amb els oracles, tant amb aquest d'animals com alguns altres que tinc. I, a més, podem aprofitar l'ocasió per parlar una miqueta dels animals de poder, que potser mencionava en el vídeo de la presentació o en el que explicava què era el xamanisme. Els animals de poder, animals espirituals, hi ha diferents maneres de dir-los, són esperits, efectivament, d'animals que n'hi ha de dos tipus. Un és aquell que se suposa que ens acompanya tota la nostra vida, segurament des del nostre naixement, encara que nosaltres no ho sapiguem, i després n'hi ha d'altres que ens arriben en alguns moments de la nostra vida, en algunes temporades, perquè ambdós tipus són guies espirituals que apareixen en els nostres viatges xamànics al connectar amb aquesta realitat no ordinària i venen a ensenyar-nos alguna cosa, a donar-nos algun tipus de protecció, a prestar-nos la seva propietat i la seva força. Poden venir per diversos motius. Concretament, la carta que hem agafat avui i que per tant seria considerat un d'aquests missatges que ens arriben a vegades d'un animal determinat, perquè per cert també si el veiem en pel·lícules, en els somnis, en la vida quotidiana, si és que és un animal que està per la zona on vivim, segurament també és perquè són portadors d'un missatge. Avui el que ha sortit és la libèl·lula. I la libèl·lula ens parla de creativitat, ens parla de transformació, ens parla que estem justament en un bon moment que és adequat i és gairebé necessari o convenient comunicar-nos amb els nostres ancestres, amb aquests guies, de tot tipus, ancestres o no, que ens podem trobar en els viatges per aquests mons desconeguts, per tal una miqueta de treure'ns la tranyina dels ulls de coses que moltes vegades considerem desitjos, projectes, i que són projeccions de la ment i del nostre inconscient, i que a vegades ens fan sentir frustració perquè sembla que amb allò no hi arribem, no puc ser exitós, per què cada vegada em surt malament, per què em tropeço en la mateixa pedra, etc. I sovint això són conflictes amb el nostre inconscient. Ja parlarem un dia de què són conscient, subconscient i inconscient i de com funciona això. I aquest conflicte el que crea és que allò que ens pensem que desitgem poder ve donat per pensaments i creences que no són els nostres. Això, per tant, és il·lusori. I per treure aquesta teranyina, encara que no fem de moment viatges xamànics, i si en feu, esteu convidats a fer-lo perquè ja sabeu que aquí us comuniqueu en tots aquests esperits que estaran encantats d'ajudar-vos, però és un bon moment per comunicar-s'hi, que ells us ajudin a treure's aquest tel de davant de la vista i aclarir què és el que realment és el vostre propòsit, el de vida o el d'aquest moment precís. I que no us faci cap por que aquest propòsit o aquesta intenció, aquest projecte, aquest lloc on podeu arribar, us sembli estrambòtic o massa idealista. És un moment de que presteu molta atenció a la vostra veu interior, el que seria la veu de la vostra ànima, amb la que normalment estem bastant desconnectats. Per tant, si sabeu fer servir altres eines com la meditació, escoltar un bany de gongs o de vols tibetans, qualsevol cosa que us ajudi a trobar aquest espai de calma i aquest espai per vosaltres i per connectar amb aquesta veu interior, és un moment ideal per començar a deixar-nos guiar per aquesta veu interior i fer un canvi, fer una transformació. És un moment de transformació profunda, de transformació cap a alguna cosa millor. Estem rodejats per tot allò que és sagrat i diví en aquest moment, per tant estem protegits i és el moment de
obrir les ales, com la libèl·lula, i volar. Volar cap a aquests espais més creatius, cap a aquests espais que no estan a la ment, sinó que surten del cor, de l'apertura del cor a altres idees. Out of the box, que diuen els anglesos, fora de la caixa. Aquí no fem servir aquesta expressió, però vol dir això. Idees creatives que sovint no estan en els conceptes de les creences que hem anat arrossegant tota la vida i que a vegades exactament les arrosseguem com un llast. Un moment per la creativitat, un moment per prendre decisions en terrenys en els que potser normalment no ens atrevim a entrar, però que sabem, amb la petita connexió que tenim amb aquesta veu interior que de vegades ens parla i no escoltem, que és el terreny on, diguem-ho d'alguna manera, triomfarem o progressarem. És un moment, per tant, de transformació, d'obrir les ales, rodejats d'aquesta divinitat que ens protegeix, contacte amb els guies i, a més, teniu en compte que la libèl·lula es mou per l'aire, però també per l'aigua. Amb la qual cosa, si voleu fer treballs espirituals, és convenient que els feu a prop d'aquests elements o posant alguna cosa representativa en el vostre espai espacial d'aquests elements. També és un moment de visió que va relacionat amb el que us he dit abans. Les libèl·lules, de fet, veuen els colors amb molta quantitat de colors i molts matisos especials i a més amb un angle de 360 graus. Per tant, és el simbolisme que us dona una visió més enllà. Aquest és el missatge que us dona la libèl·lula avui. La libèl·lula també està molt connectada amb tot el que és el terreny faèric. Fades amb la mitologia cèltica, elfs serien amb la nòrdica, i tot dona voltes al voltant de lo mateix. Divinitat, sacralitat que us protegeix, visió, connexió amb els espírits o amb els ancestres. Si us arriba aquest missatge ara és perquè l'havíeu de sentir i espero que us pugui ajudar amb totes les vostres aventures. Moltes gràcies. Ja sabeu que si us agrada em poseu un like. Si trobeu el canal interessant us podeu subscriure i si li toqueu a la campaneta de la notificació, a més us avisarà cada cop que pugi contingut. I una cosa més, si teniu alguna pregunta, algun tema relacionat amb tot allò del que parla el canal, del que us agradaria que parlés, si us plau, deixeu-me els comentaris que estaré encantada de parlar amb vosaltres i respondre-us a qualsevol d'aquestes temàtiques. Gràcies altra vegada i fins molt aviat.